Setmana Santa d'oxigen pel sector turístic. Restaurants, hotels, cases rurals i càmpings han treballat i s'han vist imatges amb gran afluència de visitants d'arreu de Catalunya gaudint de la Garrotxa. Sense grans massificacions, amb moltes mesures de seguretat i amb molta prudència, la petita recuperació que ha viscut aquests dies el teixit turístic garrotxí contrasta amb el patiment per saber si la responsabilitat de la gent ha estat suficient per evitar un altre tancament imminent que faria retrocedir tot el que s'ha avançat en aquests dies festius. Benvinguts a les notícies. La Garrotxa per Setmana Santa ha tornat a semblar la Garrotxa per Setmana Santa. Això sí, amb mascareta, aforaments, gels hidroalcohòlics i mesures sanitàries. Ara fem balanç i comentem les dades d'ocupació, però abans repassem altres temes de l'actualitat en format de sumari. La situació epidemiològica a la Garrotxa no millora i ja és la segona comarca de Catalunya amb el tant % de proves diagnòstiques amb resultat positiu. De la seva banda, Olot és el segon municipi amb el risc de rebrot més elevat per darrere de Mollerussa. La secció dramàtica del Centre Catòlics va representar durant aquests dies de Setmana Santa l'obra Crist el Mite. L'organització va lamentar que les entrades només es poguessin adquirir per internet, fet que asseguren que els ha perjudicat i molt. La Unió Esportiva Olot va començar la segona fase amb victòria. Ho va fer a casa per 1-0 davant l'Atzeneta. Alan Baró va fer valer el bon treball en l'estratègia per caçar una pilota sol dins l'àrea i marcar l'únic gol del partit. Càmpings al 100% i una ocupació en general per sobre del 85% als allotjaments de tota mena. Això, sumat a l'alta presència d'autocaravanes i furgonetes que han anat per lliure, ha fet que el cap de setmana festiu a la Garrotxa hagi sigut profitós pel sector de la restauració i del turisme en general. La comarca ha estat el destí de moltes persones que volien passar uns dies allunyats de les rutines diàries, al costat, això sí, de les persones amb qui comparteixen bombolla de convivència. Passejades en família, en parella, aparcaments plens, més aparcaments plens, llargues retencions, grups bombolla desconnectant en cases rurals, consultes a l'oficina de turisme i autocaravanes, moltes autocaravanes i furgonetes camper, moltíssimes. Hem notat un auge pel que fa a rebre autocaravanes. Santa Pau va tornar a ser durant la Setmana Santa la Santa Pau turística, familiar i poblada, durant uns dies de festa on el bon temps van ser el millor aliat per a la recuperació, encara que sigui només per uns dies, del sector turístic i la restauració. També que puguin fer calaix i que els restauradors, comerços i allotjaments que tenim aquí al municipi en puguin també, doncs, home, treure un partit. El perfil de visitants? Barcelona majoritàriament, però també d'altres llocs de Catalunya. Desconnectar, respirar aire fresc i sortir una mica de les rutines en un lloc tranquil eren els objectius de totes les persones que van decidir visitar la Garrotxa, amb la zona central del Parc Natural com a epicentre de les visites. Sí, hem vingut aquí en parella a passar un parell de dies a la Garrotxa i hem pensat que seria bona cosa per venir aquí a la Faseda. Jo soc de l'Esquirol, ella de Sabadell, i hem vingut a visitar una mica la zona. Bueno. Pues yo soy de Granada, vivimos en Barcelona y hemos venido a pasar la Semana Santa aquí a la Garrotxa, a la naturaleza. Y yo soy de Bilbao y lo mismo. Vivimos en Barcelona y hemos venido de turismo. Som de Barcelona i hem vingut a passar el dia aquí, a Olot. Sí, està bé perquè així podem anar pel camp i podem respirar una mica tranquil i s'està molt bé, aquí, la veritat. Bueno, jo soc de Blanes i hem vingut a fer una ruta per aquí, pels volcans i la Fageda. Jo soc de Barcelona, he anat a casa seva a passar el fi de setmana i aprofitem, mira, per veure la natura. La Fageda, els volcans, els municipis de Santa Pau, Besalú, Sedernes, els gorgs de les Planes d'Hostoles, que van exaurir entrades cada dia, entre molts altres llocs, van ser els indrets més buscats i van tornar a gaudir de les visites més habituals en uns dies tan productius pel teixit turístic de la comarca com són els festius de la Setmana Santa. A banda de l'evident presència d'autocaravanes que va destacar per sobre de tot, els càmpings van registrar un 100% d'ocupació aquests dies, tenint en compte, això sí, els límits d'aforament. Les cases rurals també van tornar a tenir vida després de mesos de tancaments municipals i comarcals. La gent tenia ganes de sortir.
no és el mateix estar tancat aquí on estic jo que estar tancat en un pis de 70 metres quadrats. Llavors la gent fa temps que demanen, passa que ens hem hagut d'adaptar a la normativa tant dels tancaments comarcals com de la normativa de quanta gent podíem acollir, els grups bombolla i el tipus de neteges i desinfeccions que teníem que fer. Nosaltres som de Barcelona, treballem a l'hostaleria tots els dies i la veritat que amb tot això del Covid necessitàvem sortir una mica a Barcelona i que ens donés l'aire i vam decidir venir aquí a la Garrotxa. Hem vingut a descansar uns dies, perquè treballem tots junts i la veritat és que necessitàvem ja sortir una mica de casa i bàsicament és això, sortir de casa, que et doni l'aire, buscar un lloc tranquil, que no hi hagi molta gent i que puguem fer la nostra vida amb calma, ja està. En resum, la Setmana Santa s'ha assemblat molt a les Setmanes Santes de normalitat a la Garrotxa i el sector turístic ha acollit aquesta bombona d'oxigen amb els braços oberts i respirant a fons, això sí, amb la mascareta posada. Seguim parlant de turisme i ens anem cap al Ripollès, i és que la restauració, el comerç i l'hostaleria de la comarca veïna també ha hagut de penjar el cartell de complet i fregar ocupacions molt altes. Aquests 4 dies festius sembla que han estat els últims de la temporada a les estacions d'esquí per culpa de les condicions de neu. El Ripollès ha estat molt visitat aquesta Setmana Santa i això ho ha notat el sector de l'hostaleria. De fet, el divendres Sant ja es va poder observar l'entrada de molts vehicles a la comarca. El càmping Vall de Camprodon és un d'aquests establiments que han notat la presència de visitants, ja que han fregat el 100% d'ocupació. A partir del dijous Sant hem pujat el 100% en bungalows, 95% en parcel·les i 90% en autocaravanes. Hem passat de 0 a 100 en 3 segons, és a dir, de no tenir ningú a tenir una ocupació d'un 100% pràcticament. Les estacions d'esquí també han notat l'afluència de turistes. La meteorologia ha acompanyat, però les altes temperatures han impedit produir neu nova. Això ha obligat a tancar un dia abans el previst Vallter 2000, que ha estat la primera estació catalana en fer-ho. Hem tingut obert amb 3 escenaris diferents, amb tancament municipal, amb comarcal i després amb l'obertura, per tenir aquest compromís envers el territori. I ara contents, almenys d'aquesta Setmana Santa, doncs que la gent hagi pogut venir a gaudir de l'estació, a tocar neu qui encara no hagués tocat neu, a calçar-se uns esquís a la gent que havia estat tancada a casa i no havia pogut ni sortir a esquiar. I la valoració és positiva, no?, dintre de tot, de tot com està tot. La Vall de Núria també es va omplir d'esquiadors i sobretot de famílies que venien a tocar neu. En aquest cas, la instal·lació de Caralps va tancar les pistes el dia que tenia previst, el dilluns 5 d'abril. Qui també s'ha beneficiat de l'arribada de turistes ha estat el sector de la restauració i el comerç de proximitat. Bars i restaurants han quedat plens, mentre que les botigues també han pogut vendre. I després de totes aquestes imatges, parlem ara de la situació epidemiològica a la comarca. Tot i que les dades milloren lleugerament, la Garrotxa és la segona comarca amb el tant per cent de proves diagnòstiques amb resultat positiu més alt de Catalunya. I Olot és la segona població, després de Mollerussa, amb el risc de rebrot més elevat. Fem un repàs, doncs, a les dades, a la situació també a Santa Pau i com està seguint la comarca el pla de vacunació. La Garrotxa continua mostrant una tendència lleugerament a la baixa per segon dia consecutiu pel que fa a l'expansió de la Covid-19. Tot i que el risc de rebrot ha baixat prop de 240 punts, però segueix sent la tercera comarca amb el risc de rebrot més alt, a 614 punts, per darrere de la Vall d'Aran i l'Alta Ribagorça. La comarca també és la segona amb el tant per cent de proves positives més alt de Catalunya, és a dir, que de les prop de 1.400 proves diagnòstiques realitzades, gairebé un 14% han resultat positives. Pel que fa a la capital, el risc de rebrot també ha baixat respecte a les últimes dades, situant-se ara a 748 punts, prop de 450 menys que la setmana passada. Tot i aquesta millora, Olot és el municipi amb el nombre de proves diagnòstiques positives més alt de Catalunya i la segona població, amb el risc de rebrot més alt després de Mollerussa. La situació epidemiològica a Santa Pau també millora lleugerament. El municipi ha disminuït el risc de rebrot que, tot i que continua sent molt elevat, se situa ara mateix a 2.074 punts. En els últims 7 dies s'han detectat 18 positius i la velocitat de reproducció de la malaltia ja està per sota de l'1, a 0,98. Parlem ara de la campanya de vacunació a la comarca. Només un 5,5% de la població garrotxina està immunitzada contra la Covid. Com veuen a la gràfica, més del 50% de la majoria de grups han rebut ja la primera dosi de la vacuna. Destaca el 91% d'immunització a les residències
i el 75% de vacunats amb la primera dosi de les persones més grans de 80 anys. De fet, Catalunya ha rebut aquest dilluns de Pasqua més de 193.000 noves dosis de la vacuna de Pfizer, que se subministra principalment a les persones majors de 80 anys i que han d'ajudar a enllestir la immunització d'aquesta part de la població. En les últimes hores, Salut ha ampliat el nombre d'equipaments vacunals per tal de donar servei al volum de vacunes que es preveu que arribin en els pròxims dies. A Olot, el dispositiu es traslladarà del Casal Marià a la planta baixa número 3 del carrer Sant Esteve Castellà i Lloberes, al costat de l'estació d'autobusos, i a Besalú s'ha habilitat el poliesportiu, ja operatiu com a punt vacunal. Pel que fa als centres d'atenció primària de Sant Joan les Fonts i la Vall d'en Bas, hi ha 7 equipaments municipals més cedits que s'utilitzarien com espais addicionals als centres sanitaris. Es tracta d'una banda del Centre Sociocultural de Sant Joan les Fonts, el Casal d'Avis de la Canya, el Centre Cívic de Castellfollit de la Roca, Can Trona, la Vall d'en Bas, l'Espai Polivalent Cales Hermanes de Sant Feliu de Pallerols, el Pavelló Poliesportiu de les Planes d'Hostoles i el Casal d'Avis de Riudaura. Finalment, i un any després, la secció dramàtica dels catòlics va poder representar l'obra Crist el mite. L'organització va lamentar que les entrades només es poguessin vendre per internet, un fet que, diuen, els ha perjudicat molt. Feia molt de temps que la secció dramàtica del Centre Catòlics treballava amb la representació de l'obra Crist el mite, que l'any passat es va acabar suspenent per culpa de la pandèmia. Aquest any, però, van aconseguir tirar endavant la celebració de l'obra. De fet, una vintena de persones van assistir-hi Divendres Sant. Són uns textos d'un poeta olotí, que és en Josep Montells i Bracons, i que fa molts de temps que es havien recuperat a Olot, i ara doncs, feia dies que, o feia temps que no es feien, i nosaltres hem cregut convenient doncs, tornar-los a posar en escena amb un muntatge audiovisual, tant de diorames com de vídeos, i llavors amb uns actors que reencarnaran o que interpretaran els actors de la passió. La pandèmia va obligar a reduir la venda d'entrades de l'obra només per internet. L'organització va lamentar aquest fet i va assegurar que s'han de replantejar solucions perquè no es pot fer un muntatge tan gran perquè després el públic olotí no pugui gaudir-lo, diuen. La gent que ha de venir aquí no és del jovent, els hi costa molt, poder no tenen ordinadors, i bueno, ens trobem amb un, no amb un fracàs, però amb molt poca gent que ha vingut a veure això, i ens sap molt de greu perquè el muntatge és gran, és bonic, és costós, i a més és important per els textos del senyor Montells. L'obra va comptar amb un total de 15 escenes representades i amb un públic entregat que va voler passar una bona tarda recordant la passió de Jesús en format vers. I ara fem una pausa per la publicitat i a la tornada parlarem de futbol, de la Unió Esportiva Olot i dels equips de tercera i quarta catalana que van disputar una nova jornada de Lliga aquests dies de Setmana Santa. I a la contraportada parlarem del protagonisme que ha tingut l'activitat cultural a la comarca durant aquests dies i en especial de l'espectacle del Pot Petit, orientant els més menuts de la casa. Tot plegat en uns minuts. Fins ara. Aquesta nit a Olot Televisió estrena el programa Excel·lent, presentat per Laura Frigola i produït per Corissa Media Group i la xarxa de televisions locals. El nom del programa fa honor a la qualitat dels productes que podrem degustar-hi. Diuen que som el que mengem. Ens repeteixen constantment que per tenir una bona salut cal una bona alimentació. Conèixer els productes de proximitat, els seus productors i la sortida que tenen serveix per enfortir la vinculació amb el territori. Per tenir una visió àmplia de què ofereixen els productors de casa nostra, neix la sèrie Excel·lent, un espai presentat per Laura Frigola, on es posa en valor i promocionen els productes de proximitat de Catalunya. Avui Excel·lent s'estrena a Olot Televisió, a les 9 de la nit. En aquest primer episodi podrem degustar un risotto de tòfona, una safata de formatges, una taula d'embotits, i tot de primera qualitat, ja que la Laura Frigola visitarà una comarca ben propera que porta el segell de qualitat implícit en cadascun dels seus productes de proximitat. Agricultors, ramaders i productors ens explicaran com ho fan perquè els de la Plana de Vic i la comarca d'Osona
siguin productes excel·lents. Anna Navarro Descalç és la 25a ambaixadora d'Olot. Anna Navarro va néixer a la capital de la Garrotxa l'any 1968 i viu actualment a Califòrnia, on és vicepresidenta de NetApp, l'empresa número 1 del món en l'emmagatzematge de dades. La revista Analytics Insight la va reconèixer el desembre com la dona més influent del món en el sector tecnològic del 2020. La Unió Esportiva Olot va començar la segona fase de la millor manera. La fortalesa a casa de l'equip de Gabri i la força de la graderia van impulsar l'equip a un nou triomf gràcies a un gol de pissarra. Alan Baró va fer valer el bon treball en l'estratègia per caçar una pilota sol dins l'àrea i marcar l'únic gol del partit. Amb un públic entregadíssim a les graderies, l'estadi municipal es va vestir de gala per veure una Unió Esportiva Olot que va superar l'atzeneta per la mínima. Abans de començar el maig, es va guardar un minut de silenci amb motiu de la mort de la mare de dues jugadores del conjunt sènior femení. El partit va començar, com sempre, al Camp Olotí, amb molta possessió pels vermells, però amb poca finalització. Juan Delgado va tenir la primera al minut 5, però la seva rematada va sortir desviada. L'atzeneta va fer mal a la contra, tot i que sempre es va trobar amb una defensa impecable i un Joel Arumi que era titular per primera vegada. Al final de la primera meitat, Eloi Amagat va llançar a la perfecció una falta lateral perquè Alan Baró pogués avançar de cap als olotins, un gol psicològic que va marcar el maig. A la represa, l'Olot va patir una mica més i els valencians van apujar la intensitat. Salines va tenir la millor ocasió per als vermells al minut 67, quan es va trobar totalment sol davant de Nàquer, va voler driblar el porter visitant, però aquest li va pispar la bola. Un públic nerviós animava de forma incansable els olotins, que no aconseguien sentenciar el partit en cap de les múltiples ocasions que van disposar el contraatac. L'atzeneta va posar la polcosa als olotins quan al minut 86 Guille Andre va rematar la pilota molt a prop del pal dret de la porteria de Ballester. També ens reforça molt a nosaltres i a tothom en general que ve aquí de dir tornem a ser un equip fora a casa i això ho hem de fer valer. De l'última manera que te poden marcar i en el minut 45 que anem al descans és a valor parat. Al final són errors molt greus. Una Unió Esportiva Olot que ha començat amb molt bon peu i de la millor manera possible aquesta segona fase. Ara bé, l'equip de Gabri buscarà continuar aquesta bona dinàmica dissabte davant el València-Mestalla a domicili. I a banda de la segona divisió B, aquest cap de setmana llarg de Setmana Santa tampoc va aturar els equips de tercera i quarta catalana, que van disputar una nova jornada de Lliga. Destaca la nova victòria del Garrotxa, que segueix imparable i líders de la tercera. Victòria de Sant Roc a casa del Sant Privat i derrota de l'Hostoles contra el Camp de Bànol. Tot i la festivitat de Setmana Santa, el futbol territorial no es va aturar aquest cap de setmana i les lligues de tercera i quarta catalana van continuar el seu transcurs. A la tercera catalana, l'escola de futbol Garrotxa continua lidera la Lliga, després de superar el Vilablareix a domicili per 0-2 i sumant de moment un 3-3. Victòria també del Sant Roc a casa en el duel contra el Sant Privat, gràcies a un gol de Néstor Ortiz al minut 67 de partit. Qui també es va imposar va ser les preses en la seva visita a les Planes, per un contundent 0-3. Els planencs encara no han sumat aquesta temporada i són últims a la Lliga, però amb un partit per recuperar. També va perdre el Santa Pau al camp de la Cellera per 1-3. Qui tampoc va poder sumar aquest cap de setmana va ser Hostoles, que tot i avançar-se al minut 15 va veure com la segona meitat al camp de Bànol capgirava el marcador amb 2 gols. A la quarta catalana, victòries de les preses B davant el Castellfollit i empat entre Montagut i Sant Pere Màrtir i derrotes de la Vall d'en Bas al camp del Cornellà del Terri i de la Canya a casa contra el Serinyà. Les preses B de moment lidera la classificació de la quarta catalana. El grup teatral i musical El Pot Petit va visitar el Teatre Principal d'Olot aquest diumenge. Música, interpretació, titelles i una gran dosi d'humor van caracteritzar l'obra emmarcada dins del cicle d'espectacles infantils d'aquí. La pandèmia actual ha permès sortir a l'escenari el grup musical El Pot Petit, on tant la música, interpretació, titelles i humor van poder ajuntar-se per donar un gran entreteniment a totes les famílies, en especial als més petits de casa. Molt contents d'estar aquí, a més
la sort de, no, de poder tornar a fer bolos, de que no hagin tancat els teatres, de que de moment estiguem fent espectacles, és d'agrair. Però bueno, vull dir que als seients hi ha molta distància entre famílies, entre bombolles, vull dir que la gent que vingui al teatre, la cultura és segura, que poden venir amb tranquil·litat i gaudir de l'espectacle amb la mascareta posada i amb totes les normatives, evidentment, que hi ha, que compleix el teatre, però que en definitiva és un lloc segur. L'espectacle El Pot Petit treballa perquè les seves creacions siguin motiu de retrobament familiar i una experiència única per als espectadors. La moral i l'ètica, la pau i la igualtat són temes que s'exposen dins les obres del grup i que, amb un to humorístic, es vol conscienciar i emocionar tant els pares i mares com els més petits de casa. El Pot Petit ho ha pogut tornar a fer, però no ha estat fàcil. Clar, ja en comencem a ser experts, no? Perquè ja portem gairebé un any amb aquestes condicions, no ben bé un any, però gairebé, que ja vam començar a fer concerts amb tothom amb mascareta, aquí on vam actuar dins en un concert que nosaltres tocàvem en un escenari i la gent ens venia a veure amb cotxes, hem fet de tot. I ja cada vegada ja estem més acostumats, estem avesats a tot i res. Seguirem així fins que la pandèmia ens ho demani, contents de poder treballar. Segons Mercè Moner, és molt beneficiós per a la ciutadania poder gaudir d'obres de teatre amb un enfocament infantil i s'hauria de fomentar aquesta tipologia d'obres teatrals, doncs no s'acostumen a veure gaire sovint dins els teatres de Catalunya. Repassem ara la previsió del temps. Un temps amb canvis el que tindrem a partir d'avui. De fet, aquestes immediates hores aniran guanyant terreny als núvols i ja entrada la tarda deixaran algunes pluges que seran més evidents al sud de la comarca. El dimecres no farà net del tot i sobretot al matí seguirà el cel carregat i amb alguna pluja feble. La temperatura baixarà respecte a dies enrere i no passarem dels 15 graus de màxima enlloc. En uns minuts els ampliem tota aquesta previsió, però abans fem un petit repàs d'algunes de les notícies més destacades. Setmana Santa d'oxigen per al sector turístic. Restaurants, hotels, cases rurals, càmpings i demés han treballat i s'han vist imatges amb gran afluència de visitants d'arreu de Catalunya gaudint de la Garrotxa. Els càmpings han tingut una ocupació del 100%, mentre que l'ocupació general d'allotjaments de tota mena ha estat per sobre del 85%. La situació epidemiològica a la Garrotxa no millora i ja és la segona comarca de Catalunya amb el tant percent de proves diagnòstiques amb resultat positiu. De la seva banda, Olot és el segon municipi amb el risc de rebrot més elevat per darrere de Mollerussa. La secció dramàtica del Centre Catòlics va representar durant aquests dies de Setmana Santa l'obra Crist el Mite. L'organització va lamentar que les entrades només es poguessin adquirir per internet, fet que asseguren que els ha perjudicat i molt. La Unió Esportiva Olot va començar la segona fase amb victòria. Ho va fer a casa per 1-0 davant l'Atzeneta. Alan Baró va fer valer el bon treball en l'estratègia per caçar una pilota sol dins l'àrea i marcar l'únic gol del partit. Com sempre, poden saber tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i l'última hora a través de les nostres xarxes socials. Això és tot de moment. Nosaltres tornem a les 8. Que vagi bé. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dimarts. S'ha acabat una Setmana Santa que bàsicament ha portat molta tranquil·litat, molt poca pluja i temperatures dispars, els matins frescos, les tardes de molta suavitat. I, de fet, el cap de setmana teníem pocs núvols a casa nostra, per exemple, a la Pinya. El diumenge, una fotografia d'en Manel Serra, aquest cel amb quatre núvols de bon temps, que es coneixen, cúmuls de bon temps, a més amb aquests camps de colza, a moltes zones de la comarca deixant-ho tot completament groc. I, justament, el cel estava groc, una mica ataronjat, amb aquesta posta de sol també molt encesa, que ens podia enviar ahir des de Montagut la Montse Obert.
De moment, aquesta tarda el cel ha d'anar carregant-se de núvols i fins i tot, al llarg de la tarda i del vespre, estarà tapat del tot abans que es faci de nit amb alguna pluja que arribarà a caure a moltes zones de la comarca, sobretot quan més cap al sud és on més probabilitat d'aigua hi haurà. No grans tempestes, no pas una tarda passada per aigua, però sí que hi haurà moments de mullena. Avui amb els núvols començaran a descendir una mica les temperatures. La tarda serà menys agradable que la d'ahir o les de la Setmana Santa. Pel que fa demà, un dia que començarà bastant ennuvolat, una altra vegada cel cobert, fins i tot, especialment al sud de la comarca, amb boira cap a la serralada transversal i amb alguns plugims, algunes pluges febles i fins i tot alguns flocs de neu al cim del Puig de Calb. Molt poca cosa. Quan més cap a l'Alta Garrotxa, més estones de sol. De fet, un sol que serà més dominant demà a partir del migdia. Però no s'acabaran de trencar del tot els núvols demà a la tarda tampoc. Una temperatura que demà baixa, una tarda que serà força més fresqueta que els últims dies, al voltant dels 13, 14, 15 graus a tot estirar pel que fa a les màximes, 14 graus a Olot, per exemple, 13 graus a les Planes d'Hostoles o 15 graus a Montagut, després d'un matí que també serà bastant fresquet, 4 graus de mínima, per exemple, tindrem a Olot, 5 graus cap a Besalú, una mínima al voltant dels 3 graus a la Vall d'en Bas. A la resta de la demarcació, força vent a l'Empordà, allà, amb més clarianes i els núvols més gruixuts quan més cap al sud, fins i tot amb alguna pluja cap a Osona, també cap a la Selva o al Gironès, als cims del Montseny, i nevarà una miqueta. I en canvi el sol més dominant a l'Alt Pirineu. I l'avanç de previsió que ens porta un dijous de molta tranquil·litat i un divendres una altra vegada de més núvols. De fet, divendres a la tarda, sobretot, cel que acabarà tapat amb alguna pluja feble que arrencarà de sud cap a nord. Temperatures fluctuants pujaran dijous per tornar a baixar una miqueta, bàsicament per menys insolació, el divendres. I temps també tranquil el que hi ha hagut a la resta de Catalunya durant aquesta Setmana Santa. Per exemple, a Empuriabrava. Cel ras, net, transparent i poca gent a la platja. Precisament, una imatge que ens envia la Josefina Colomer. I en d'altres zones de l'interior del país, com és el cas del Solsonès, una imatge de la Montse Pujantell des del poblet de Canalda, amb aquest cel ben destapat també i aquestes muntanyes del nord del Solsonès, que també estan demanant força pluja. Pluja que de moment allà arribarà escarrancida. Aquí a casa nostra, algun ruixadet aquesta tarda i demà al matí. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem